La pneumònia, mite o realitat? És cert que la pneumònia la podem evitar donant antibiòtic precoçment? No, es tracta d'un mite. La pneumònia és una infecció bacteriana que pot afectar qualsevol edat. Generalment, un procés d'infecció respiratòria de vies baixes són processos vírics i és només amb una bona anamnesi i una radiografia de tòrax que podem arribar a concloure que el diagnòstic és de pneumònia bacteriana. Només en aquest cas sí que donaríem antibiòtic, però la prevenció de la pneumònia és mitjançant la vacunació. Rentant-se les mans sovint es pot prevenir la pneumònia? Realitat. Rentar-se les mans sovint és una mesura clau per evitar la transmissió de virus i bacteris que poden causar la pneumònia. La pneumònia es pot transmetre a través del contacte amb algú que esternuda o tos. La pneumònia, tant la causada per bactèries com per virus, es transmet principalment de persona a persona. Això vol dir que no t'hauries de contagiar només que estiguis molt a prop d'altra persona que estigui ja amb una infecció respiratòria. La pneumònia és un refredat fort? La pneumònia no és un refredat fort. La pneumònia és un procés, una infecció, que afecta els pulmons i, per tant, afecta a les vies aèries inferiors. Si no es tracta precoçment, pot arribar a tenir complicacions molt greus. La grip combinada amb la pneumònia pot ser fatal? Realitat. De hecho, las interacciones entre los virus respiratorios como la gripe y los patógenos que causan la neumonía como el neumococo son bidireccionales. Así, por ejemplo, la gripe y otros virus respiratorios debilitan el sistema inmune favoreciendo la llegada de las bacterias que están en nuestra nasofaringe a los pulmones causando la neumonía y al revés.